El Camp de Tarragona presenta unes particularitats pel que fa a reptes i dinàmiques pròpies. El seu model econòmic presenta una forta dependència de la indústria química, el que limita la seva diversificació econòmica i n'accentua la vulnerabilitat en cas de possibles crisis del sector. El turisme hi té certament un paper rellevant, però és estacional i es concentra principalment a l'estiu. La baixa o nul·la activitat la resta de l'any afecta la sostenibilitat del sector terciari i la creació d'ocupació estable, que és precisament un dels principals problemes del territori. La taxa d'atur sobrepassa el 12% i la temporalitat i precarietat han fet desaparèixer milers de llocs de treball tant del sector primari com a la indústria i a la construcció. Malgrat que alguns informes, com el de Conjuntura Econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, fan balanç positiu i parlen de recuperació d'exportacions i millores en l'agricultura, la veritat és que el jovent amb prou feines té oportunitats, ni laborals ni d'emancipació. Si la seva economia no s'encamina a la diversificació, sobretot en sectors més qualificats com la indústria o els serveis de coneixement, difícilment es podrà resoldre la temporalitat laboral. I si no s'executen polítiques urbanístiques que garanteixin l'accés a l'habitatge, difícilment el jovent podrà arrelar i prosperar en el seu propi territori. A nivell d'infraestructures, la situació també és preocupant. El node logístic del Camp de Tarragona pel que fa al transport de mercaderies és un dels més densos d'Europa i la proposta actual de construir una tercera via al traçat actual de Rodalies podria portar al col·lapse absolut. De fet, hi ha força consens entre els principals agents de la zona pel que fa al corredor mediterrani. El traçat s'ha d'acabar amb una doble via per a mercaderies i passatgers, no només el seu pas per Tarragona, sinó per tot Catalunya, i les mercaderies s'han d'allunyar de nuclis urbans i passar per l'interior, no per la costa catalana. La circulació de trens de mercaderies per zones urbanes genera vibracions i sorolls que afecten la salut dels residents alhora que condicionen les planificacions urbanístiques. És quelcom que cal denunciar. A la seva proposta fan un barrig de temes, molts podem arribar a compartir-los, d'altres punts són tan genèrics i imprecisos o menen tant a l'intervencionisme de l'administració que no podem pas compartir-los ni votar-hi, evidentment, a favor. Els habitants del Camp de Tarragona han de poder guanyar-se la vida dignament i vostès són el partit del no a tot. No a la fàbrica de bateries a Mont-roig del Camp, no a les nuclears a Vandellòs, no a les plaques solars als camps de cultiu, no a trencar el paisatge amb generadors d'energia eòlica. Ja m'explicaran com s'ho han de fer els tarragonins per guanyar-se les garrofes i generar energia renovable, tal com diuen a la seva moció. Tenen una vareta màgica o només saben vendre fum?